Hola, amics i amigues. Avui parlem de la veu esofàgica amb en José María Ordóñez, operat per càncer de papiloma humà. I després del consell setmanal d'una de les entitats col·laboradores des de la Biblioteca de l'III, us convido a compartir la tertúlia en la que parlem de la convivència amb el VIH. Som-hi? Estic amb el José María Ordóñez. Hola, José María. Hola, buenos días. Vamos a hablar en castellano porque tú eres de Sevilla. Sí, yo soy nacido en Sevilla, pero vivo en Monzón. Muy bien. Sí. Y ahora, después de que hace un año aproximadamente que te operaron, sí, tú ya estás hablando y estás hablando con una claridad impresionante. Bueno, pues la verdad que es que cogí la técnica muy rápido. Pero es que hay personas... Pero yo entré al quirófano cabrando y salí sin hablar. Que entonces tuve que aprender a hablar. Y la verdad que vine a esta causación KPL para aprender a hablar. Y la verdad que me ha ido muy bien. Oye, ¿tú conoces a personas que hace más tiempo que están operadas y que aún no hablan? Efectivamente. Yo conozco a varias personas que llevan operado varios años y la verdad que no hablan. Algunos. ¿Y por qué crees que no hablan? Pues no lo sé, si es porque no están motivados, no son fuertes de mente. Que en fin, yo creo que cada persona que es un mundo, pero si se toma uno un poquito de interés en hablar, yo creo que conseguiría hablar. Simplemente que tener un poquito de motivación. Importante no entrar en depresión. Correcto. Lo que no se puede hacer es, por ejemplo, uno, una vez cooperado, pues ya sabemos que el habla la perdemos. Pero si en ese momento cae en depresión, los nervios se le meten en el estómago y la verdad que no puede hablar. Porque lo que crean son dos problemas, que el de la voz y la depresión. Claro. Entonces no llegan a hablar. Las personas que no llegan a hablar también tienen otros remedios, ¿no? Sí, hay otras opciones. Sí, tienen otros medios. Pueden optar por una prótesis fonatoria o por un laricófono. Y la verdad que también habla, pero claro. Tiene una voz más robótica, ¿no? Sí, tiene la voz, laringófono. La voz no es como la mía, que es esofágica. Y entonces, claro, lo mejor sería, si pueden ser, hablar con la voz que es esofágica. Porque la prótesis fonatoria, que la ponen aquí. Sí, que es una intervención quirúrgica. Conozco a un señor que lo operaron y ya, al salir del hospital, le pusieron la prótesis fonatoria. Y entonces consiste en un filtro que lleva aquí. Entonces se aprieta y abre, porque tapa el aire. Yo, si me aprieto, me asfixiaría porque no puedo respirar. ¿Y él para hablar siempre se tiene que apretar? Tiene que apretar siempre el filtro. ¿Y la diferencia con el laringófono? El laringófono es un aparatito, como si fuera una linterna, que se la pone uno aquí, que la garganta, y hace una vibración cuando uno mueve la boca. Por ejemplo, mueve, pero también habla, pero no igual. Que la voz está muy muy robótica, ¿no? Sí, entonces, sí. No, sí. Lo mejor, yo le aconsejo que hay que intentar hablar con la voz que es esofágica, porque para ponerse una prótesis fonatoria con un laringófono siempre está uno a tiempo. Claro. Pero yo le invito que sea constante y sobre todo mucha motivación. Y claro, el entorno familiar también muy importante para hablar. Claro, claro, que te sientas apoyado. Claro, sí, claro, hombre. Tú, de todas formas, claro, no ha sido una experiencia sobrevenida, porque tú ya desde los 3 añitos y poco ya padecías de la garganta. Bueno, yo, mi primera intervención quirúrgica fue a los 3 años y 8 meses, que me operaron, porque resulta de que me salieron unos pólipos, que las cuerdas vocales, la cual construía laringe. Entonces, yo llegué a un momento que me asfixiaba, y entonces mi padre cogió, me llevó al hospital
y me tuvieron que intervenir. Urgencia, porque me estaba asfixiando. Una anécdota muy importante, que es que sí. En la operación, cuando acabó la operación, te dieron por muerto. Correcto. Me dieron un minuto. No recuerdo los minutos. Mi madre me dijo que salió del doctor y le comentó, su hijo está fallecido. O sea, me dieron por muerto. O sea, el médico le dice a tu padre que su hijo ha fallecido. Sí, que no me podía hacer nada por él. Porque, claro, me hicieron una traqueotomía y la verdad que se ve que no la aguanté. Entonces salió el doctor y le dijo a mi padre, no me podía hacer nada por el chico. Entonces, pues nada. Pero hubo una monja que estuvo presente en la intervención quirúrgica y le dijo al doctor, bueno, delante de mi padre, que por eso me lo contó mi padre, dice, bueno, pues como ya no se puede hacer nada por el chico y como ya ha fallecido, yo voy a intentar una cosa, dice el médico, que el doctor, sí, claro, usted lo que quiera, comió una jeringuilla, pues aproximadamente de 50 centímetros con 70, más o menos, dice mi madre. Me la clavó en el pecho y de pronto, pues vine que en sí. Entonces, claro, te dieron un chute de adrenalina. Sé, no sé qué pondría, pero la verdad que me dice mi madre que en ese momento yo reaccioné. Y entonces vine que en sí y ya me arrimaron, en fin, ya estuvieron conmigo, ya aquí estoy. Sí, sí. Y a los 27 años se reproducen los papilomas. Sí, a los 27 años vuelve a salir otra vez los papilomas. Me tengo que operar porque si no me asfixio. Y la verdad que me opero, bueno, muy bien. Pues al año siguiente se vuelve otra vez a reproducir. Claro, desde los 27 años hasta aquí ha sido... No, desde los 3 años y 8 meses. Que hasta los 27 no me he operado. Pero claro, que a los 27 años no me costaba trabajo hablar. Tenía pérdida de como calfonía. Yo ya tenía calfonía porque la primera operación que me hicieron, traqueotomía, con 3 años y 8 meses, resulta que me tocaron una cuerda vocal. Y a raíz de la cuerda vocal, yo hablaba siempre cafónico. Pero la verdad que hablaba, ¿no? Se entendía correctamente lo que hablaba, pero de esas tantas operaciones que me han operado. Claro, porque desde los 27 años hasta ahora, no para hasta hoy, de operaciones, una, sí, a veces, incluso dos al año, ¿no? Sí. Uno, ¿y no, cuántas llevas? En total llevo 16. 16. Intervenciones quirúrgicas. Lo que pasa es que esta última han tenido que hacer la traqueotomía total. Cuerdas vocales y laringe, todo extirpado, y la verdad que he tenido que aprender a hablar sin cuerdas vocales. Yo creo que todo el mundo puede hablar, si he hablado claro. Yo. Tu cáncer es de papiloma humano. Correcto, yo nunca he fumado. No es por fumar, no es por... No. Mi cáncer es de papiloma humano. Yo no he fumado nunca, ni he bebido. Me viene desde niño. Al principio me decías que entraste en la operación hablando y sales sin hablar. Esto es que duro. Les pasa a todas las personas duro. Operadas de laringe. Es duro. Sí. Lo que pasa que tuviste una buena ayuda, porque tuviste un monitor que te ayudó. Sí, claro. Yo, una vez... Te hizo hablar y la anécdota es... Con la palabra hola, porque correcto. Esta es la primera palabra que tú dijiste. Sí. Cuéntame cómo te hace decir, bueno, porque te hizo comer un chicle. Sí, yo vine aquí a la asociación KPL y me dijo, el monito me dice, vamos a ver, ¿tú quieres aprender a hablar? Yo dije con la cabeza, moví la cabeza hacia abajo diciendo que sí. Pues me dice, tú como si estuvieras masticando un chicle. Mueve la boca. Yo empecé a mover la boca como si estuviera masticando un chicle y después
¿Cuánto tiempo hacía desde que te habías operado que dijiste hola? Me operaron en noviembre, el 28 de noviembre. Y yo me puse que era primero de enero, que aquí, pues de noviembre hasta enero. Fíjate, pues, fíjate. Ahora tú ya eres también monitor. Sí. ¿Qué mensaje o qué consejo le darías a una persona que sabe que se tiene que operar, sabe que entrará en el quirófano, como tú decías, sin hablar, ahí hablando y saldrá sin hablar? ¿Qué consejo le darías a esta persona? Yo el consejo que le daría sería que no se preocupara del habla, porque llegará a hablar. Simplemente hay que estar muy motivado y ser muy fuerte de mente. Pero que no se preocupe, que habla, que hablará. Muchísimas gracias, José María. Muchísimas gracias. Pues nada, muy bien. ¿Seguimos en contacto? Correcto, cuando usted quiera. Muy bien. Amable. Hola a tothom. Des d'Espai Triada us fem la nostra recomanació. I és que us volem demanar que poseu atenció amb l'alimentació. És un moment perfecte per poder fer una desintoxicació corporal. Així que endavant. Convivint amb VIH és la tertúlia que endeguem avui amb la Marta Melgosa, molt bona, psicòloga de l'Associació Antisida de Lleida, el seu president, Joan Fibla, moltes gràcies per vindre, i la Xus Iglesias, treballadora social i directora del pis d'acollida de l'Associació Antisida. Dic, convivint amb l'VIH i amb aquesta convivència, doncs ens trobem que hi ha una doble exclusió per totes aquestes persones, no? Perquè a banda de tindre la malaltia, doncs públicament no es poden exposar, o tenen por d'exposar-se, no? Sí. Tenim una imatge una mica equivocada, pensant quasi tota la gent que les persones amb VIH són persones drogadictes, són persones... no pensem que hi ha... en cap moment que hi ha persones normals, entre cometes, Sí, bueno, no ho sé. El VIH encara és una malaltia molt estigmatitzada, té a veure amb les vies de transmissió, que són la via sexual, via parenteral, no?, amb el tema de les addiccions, i també perquè té, o originalment va tenir molt a veure també amb la mort. És a dir, tot de temes tabús, no?, tema sexual, tema addiccions i tema mort, i això fa que tinguin una imatge encara molt... Clar, que ens dirigim directament allà, no?, la resta de persones. Veure una etiqueta, no?, i és una infecció a la que tots estem exposats, perquè les vies de transmissió tots hi estem exposats i totes, i evidentment no té un rostre, cap rostre, no? Ens pot afectar tots i totes i no s'ha d'identificar. Als anys 80 era una malaltia mortal. Sí, efectivament. Avui en dia s'ha quedat amb malaltia crònica, gràcies a tots els avenços, no? Bé, és cert, o sigui, quan arriba als anys 80 el món desenvolupat, que de fet impacta a Califòrnia, és on té lloc les primeres deteccions de persones afectades pel VIH, òbviament, val a dir que feia que aquesta malaltia ja existia feia temps. El que passa és que no existia en el món desenvolupat, era una malaltia que estava, i que avui sabem, que el seu origen és en l'Àfrica equatorial, d'acord? I que d'allà passa, després de molts anys d'estar en aquella zona, doncs passa al món desenvolupat, i és aleshores quan tothom s'escandalitza. Però feia molt temps que la gent estava morint per una malaltia que ningú sabia el que era. Evidentment, des del 81, 82, que són els primers casos, fins avui, el canvi és total. Però és que ha anat amb una velocitat brutal, aquests avenços. Sí, sí, sí. Perquè passar d'una malaltia mortal... Desconeguda, sense tractament... Amb una malaltia que es quede com a crònica... Sí. Val a dir que aquesta malaltia és crònica, tornem a dir, això val la pena insistir, ho és en el món desenvolupat, en el món subdesenvolupat, és a dir, el problema amb països de l'Àfrica, fins i tot amb països d'Euràsia, Rússia i altres, la zona d'Àsia, etcètera, i a Sud-amèrica, continua sent una malaltia que en molts casos
L'accés al tractament no és possible per moltes raons, no només per el fet d'accedir, sinó també pels sistemes sanitaris que envolten, etc. I això fa, i també per temes culturals en molts casos, i això fa que la malaltia encara continuï sent mortal. Vull dir, continuem morint centenars, milers de persones cada dia per causa del VIH. Si ens fixem en el món desenvolupat, i concretament a Catalunya... Clar, jo em centro aquí, sí, perquè vull que la gent entengui, bueno, tots volem, no? Sí. Que la gent entengui que ha deixat de ser mortal aquí, saps? Perquè per treure una mica aquest estigma, sí, sí, de la mortalitat. Però de fet, com bé deia la Marta, aquesta malaltia ha tingut un estigma des del principi. Val? El primer estigma que es va generar, de fet, els primers casos de VIH estaven vinculats al món homosexual. I que, evidentment, com aquell que diu, només faltava això, d'alguna manera, per encara estigmatitzar molt més aquest col·lectiu. D'acord? Després del món homosexual, la malaltia passa, i és un, d'alguna manera, com a mínim aquí a Espanya i a Catalunya, s'extén, i pràcticament a tota Europa, és a través de la via parenteral, que es diu, és a dir, a través de l'intercanvi de xeringues com a pràctica de la drogadicció, d'acord? Val a dir que, clar, d'alguna manera, o sigui, el virus, el seu mecanisme de transmissió és un mecanisme molt específic, molt concret, i és el contacte sexual, és a dir, a través del contacte sexual de dues persones pot haver-hi contacte de líquids entre ells, bàsicament sang, d'acord? Fonamentalment serveix, i llavors hi ha la infecció. Clar, quan el virus comença a extendre's per la drogadicció, per l'intercanvi de xeringa, és com si, de fet, és que se li va posar una autopista. O sigui, es va posar una autopista per la disseminació del virus a través del contacte. O sigui, ja no era una... O sigui, la transmissió és que sense saber-ho, la gent estava actuant com a mecanisme de transmissió. Val? Això va fer que s'extengués el virus d'una manera molt gran, que la taxa de noves infeccions fos molt gran, i això, d'alguna manera, que també va espantar moltíssim, no? va crear una alarma social general, ¿vale? Sí. Però, i va fer, durant tota aquesta alarma que es va generar, va fer que s'estigmatitzés la malaltia i, a més, s'identifiqués que aquelles persones que es podien infectar eren o bé homosexuals o bé drogadictes. Com si... i ningú més. Vull dir, ja, o sigui, si tu no pertanyies a aquells dos grups, tranquil, no passa res. I clar, aquest és l'error més gran, és a dir, de fet, l'error que amb el qual una entitat com la nostra i estem intentant trencar aquest fet, perquè el virus no es transmet entre homosexuals o entre drogadictes. El virus es transmet per contacte sexual. I per tant, qualsevol, és a dir, una vegada s'ha acabat lo de l'autopista, és a dir, una vegada s'han fet els programes d'intercanvi de xeringues, que es donen les xeringues i que d'alguna manera s'evita aquesta transmissió, i en aquest sentit hem de dir que els programes de reducció de riscos han tingut un èxit brutal, és a dir, de passar a taxes d'infecció extraordinàriament altes per intercanvi de xeringues i drogadicció, hem passat pràcticament, no direm a zero, però pràcticament a zero. Bueno, és que han sigut molt efectives les campanyes que heu fet. Perquè, clar, que aquí entre tots... Jo crec que no es diu lo suficientment, és a dir, realment l'acció que s'ha fet per combatre la transmissió a través de l'intercanvi de xeringues ha sigut exitosa, totalment exitosa. Però la gent continua sense saber que la infecció es transmet per contacte sexual. I, per tant, si tu tens una relació sexual sense protecció, estàs establint un risc d'infecció. No només del VIH, d'altres malalties també de transmissió sexual. Això que són menys vaja, no diré menys greus, perquè també poden tenir conseqüències tan o més preocupants, però que no generen una alarma social com la que ha generat el VIH. No? Llavors, en aquest sentit, clar, vull dir, lluitar contra aquesta mala... O sigui, lluitar contra el rebuig social respecte a la malaltia
que s'assigna a qualsevol persona infectada o és homosexual o és drogadicta. Vull dir, lluitar contra això és també lluitar contra la infecció. Perquè de manera, si la gent se n'adona que la transmissió de la malaltia és a través de contacte sexual, aquesta és la s'ha acabat el de posar autopistes, ja això ja no és. Ja, la gent ja no s'infecta o la taxa d'infecció és molt baixa per contacte i per intercanvi de xeringues. Ara la gent s'està infectat per contacte sexual, així de simple. I les noves infeccions són totes entre heterosexuals, entre homosexuals, però per contacte sexual. És a dir, i una de les coses que nosaltres volem remarcar, no és un col·lectiu el que es veu afectat per la malaltia, és una pràctica, és una activitat de risc. Una manera de fer. Una manera de fer. Uh-huh. Vull dir, i pot quedar tot exemplificat, vull dir, si no hi ha protecció, si estableixes un contracte sense protecció, bueno, doncs estàs establint un risc. Estàs, com a mínim, has de ser conscient de que estàs establint aquest risc, d'acord? Siguis qui siguis i estiguis com estiguis. Encara que no siguis drogadicte, et pots infectar per VIH si tens un contacte sexual, sense protecció. I aquest és un fet. T'he de dir que gràcies als avenços mèdics, també... Sí, això és evident, vull dir, i abans esmentaves aquesta rapidesa, no? Sí, perquè jo aquí li veig una velocitat increïble. A veure, són 35 anys, pràcticament, des del 82, 81 que comença, de fet, fins al 95 que comencen a haver-hi els tractaments ja que funcionen, estem parlant de 10-12 anys, en el qual el canvi envers la malaltia, el tractament clínic, és total, és passar de la nit al dia. És a dir, a l'any 92 la gent era infectat, era una condemna a mort, pràcticament, amb taxes de mortalitat del 60%, en els casos, i a l'any 95 la gent comença a recuperar-se, comença a transformar-se la malaltia en una malaltia crònica. I de fet avui, després del 95 fins podem dir el 2000-2005, els tractaments tenen altres problemes secundaris, evidentment, val? Però ja diguéssim aconsegueixen combatre la malaltia. I a partir, diríem, del 2005 en endavant, pràcticament, quasi podríem dir que els efectes secundaris ja quasi que es controlen. Si a l'any 2000 una persona infectada tenia que prendre, doncs jo què sé, 10 o 12 pastilles al dia, ara es pren una pastilla. Vull dir, hi ha hagut un canvi radical. I ara han sortit unes vacunes, o han de sortir... Unes vacunes? El tema de la vacuna és un tema complicat. Val? És complicat perquè aquest virus és molt, si em permets, molt malparit. Val? I s'ho sap fer. Val? O sigui, no només aquest, sinó tots els virus i les bacteris se les busquen i se les remenen per escapar del control. Sí, ells això intenten escaquejar, sí. Així, val? Sí. Llavors, aquest virus té mecanismes molt, molt subtils. És a dir, és un virus que canvia contínuament. Però contínuament, vull dir, una persona que s'infecta avui, el virus que té d'aquí un mes no és el mateix, ja li ha canviat. I el virus que té una persona respecte al virus que té una altra persona són diferents. És el mateix VIH, però llavors és molt complicat. Però amb característiques diferents. Clar, llavors una vacuna, el que fa una vacuna és combatre a un agent, un virus o un bacteri, atacar-lo en un lloc, en un lloc. Però clar, aquest lloc ha d'estar en totes. Vull dir, si una persona té aquest lloc per atacar-lo, però la del costat no la té, aquesta vacuna no funcionarà. I aquest és el problema. Com que el virus canvia tant, no s'ha trobat encara una part del virus que sempre estigui en tothom, que pugui ser la diana per atacar-lo. I això és el problema. El problema que té aconseguir la vacuna, la clàssica vacuna, vull dir, aquella que te la poses i ja està, te n'oblides com aquell que diu. Val? Bueno, això jo crec que al final la trobarem, perquè... La ciència avança, que és un content, sí, diu, bueno, no. Però hem de ser conscients de que és molt difícil. És una fita molt, molt, molt difícil. I si em permets, una altra cosa important, quasi jo diria que un efecte secundari del VIH, i la gent no és conscient d'això, és la quantitat d'avenços científics i mèdics que no tenen res a veure amb el VIH s'han aconseguit gràcies a les investigacions sobre el VIH. O sigui, avui, molts tractaments contra el càncer, molts tractaments contra moltes malalties, els podem tenir gràcies
als treballs que s'han fet, investigació que s'ha fet per resoldre el VIH, que de forma secundària s'ha trobat, mira, doncs això també funcionaria per aquí, això també funcionaria per allà. Conèixer tota la biologia del virus, conèixer tota la biologia de la cèl·lula, tot això, o sigui, ha suposat un impuls extraordinari en el món de la recerca a tot nivell, en aquest sentit. Val? I això la gent hauria de ser conscient, vull dir que d'alguna manera, quan estàs treballant en una cosa, els efectes que pots tenir són múltiples, i per tant la inversió que s'ha fet en el VIH no només ha tingut efecte sobre el VIH, sinó sobre moltíssimes malalties que avui en dia també tenim solucions gràcies a això. Clar, important dins d'aquest món també és la discriminació laboral. Perquè clar, jo l'altre dia, un dia que ho estava parlant amb ella, vaig veure una sèrie de requisits que hi havia segons quins contractes laborals i clar, dic, uau, clar, això la gent de peu no ho sabem. M'imagino fins que ens hi trobem. És que en la línia i complementant una mica el que ha dit el Joan, és evident que amb els avenços, el que comentaves tu, no? S'ha convertit en una malaltia crònica, la mortalitat ha baixat molt, però la tassa de nous diagnòstics no baixa. No baixa. I això, la millora de la qualitat de vida, els avenços, les vacunes, les notícies que anem sentint, tot fomenta que igualment continuem baixant la guàrdia. I tot i que és una malaltia crònica, no hem d'oblidar que és una malaltia greu, que provoca problemes físics, no? I que, a més a més, la cronicitat d'una malaltia, això no la fa millor. El VIH és una malaltia dura, perquè parlem d'una malaltia que no només és a nivell físic, sinó també és a nivell emocional i també és a nivell social. Les persones que pateixen el VIH i conviuen amb el VIH, moltes vegades conviuen en silenci, viuen en silenci amb aquesta malaltia. Quan una persona està malalta, el fet de tampoc no poder compartir amb els seus aquest fet és molt dur. Clar, a vegades quan posem la paraula crònic sembla que sigui menys. No? Doncs com qualsevol malaltia crònica, clar, el VIH és una malaltia que requereix que cada dia prenguis una medicació, no ho hem d'oblidar, per molt que el tàndem de medicació hagi baixat moltíssim, és cada dia i no me'n puc oblidar. I és una cosa que he de tenir a cap i que he de prendre aquesta medicació, a incloure-la dintre dels meus hàbits de cada dia. A més a més, moltes vegades el fet de que el VIH sigui una malaltia àmplia, que no té una sintomatologia concreta com pot tenir qualsevol altra malaltia, fa que moltes persones visquin amb por del que m'està passant. No? Moltes vegades quan venen a la nostra associació tenen preguntes, dubtes, escolta, això que em passa, això té a veure amb el VIH, no té a veure? Clar, és difícil, qualsevol malaltia crònica és difícil, però el VIH se li suma tota una sèrie de factors que la fan, des del meu punt de vista, encara la fan més difícil. No? Clar, i aquesta malaltia també provoca, per tot el que has dit, un envelliment a la persona prematur, no? Clar, hem de comptar que ara, amb els avenços que hi ha hagut, per sort, les persones no es moren, o es moren poques persones. Això vol dir també que ens estem trobant amb persones que fa 30 anys que tenen la malaltia, amb el que això inclou quan tens una malaltia durant tant temps. Clar. La medicació, les diferents patologies que han pogut tenir associades, la qualitat de vida, que ara és molta, però que han tingut alts i baixos. Això durant tant de temps provoca que a nivell global el nostre cos pateixi un envelliment. Clar, jo no tinc coneixements mèdics, no puc explicar-ho, però sí que és cert que clar, nosaltres ens estem trobant persones que estan estables a nivell de la malaltia, però que les seves capacitats no són les mateixes que correspondrien a l'edat que té. Pues una persona que pugui tenir 50 anys pues, té limitacions físiques de potser una persona de 60. Això no li passa a tothom, evidentment, i és el que estàvem comentant. Ara també els diagnòstics són molt prematurs, això també implica que aquests diagnòstics prematurs s'agafi la malaltia a començament, que no sorgeixin
malalties oportunistes, que es diuen, no? Quan hi ha una davallada de defenses, i també això implica una més bona qualitat de vida. Però aquelles persones que tenen un diagnòstic de fa molts anys, que han tingut molts tractaments fins a arribar aquí, doncs clar, això, el seu cos a nivell de mobilitat, a nivell d'orgànic, provoca un deteriorament. Clar, per tant, alhora, per exemple, si l'has de portar a una residència, les residències no s'adecuen amb aquest... Ui. Amb aquest perfil, no, t'ho dic perquè un dia, parlant amb l'associació d'Alzheimer, ells també es troben, hi ha com un buit, val? Perquè ara també hi ha gent jove amb demències, i què passa? Pues que aquestes persones joves, pues amb una residència que la gent és molt més gran, pues com a que no acaben d'encaixar, no? Llavors, jo m'imagino que aquí també deu passar... Sí, és exactament el mateix. A veure, són persones que, potser és el que dèiem, no? Tenen a nivell físic una manca de mobilitat, que necessiten una ajuda d'una tercera persona, però que són persones joves per jo estar en un centre residencial. Són persones que encara tenen molta vida per endavant. I moltes vegades, pues, primer que els barems, els ítems que estan marcats des d'aquests recursos, cap persona els compleix. Saps? I fins i tot un tema assistència domiciliària, a vegades tampoc entren aquests barems, perquè són persones que, clar, estem parlant de persones que tenen 50 anys i potser sí que tenen un desgast físic, que necessiten ajuda, però bueno, encara no estan inclosos a la tercera edat. No, clar, m'imagino que a mesura que anem passant i anem avançant, i amb els avenços i tot, sí. Clar, hem d'anar modificant també. D'alguna manera el que està succeint amb aquesta malaltia és que l'edat biològica no és l'edat cronològica. Exacte. I hi ha un desgast físic, fruit i cognitiu, emocional, etc. I això demana, això és un repte que afortunadament ens el plantegem perquè hem salvat a la gent. Vull dir, en aquests moments són autèntics supervivents. Hi ha un col·lectiu de persones que es van infectar als anys 80-90, que durant molt de temps no tenien uns tractaments adequats i, per tant, van patir d'una manera molt, molt greu la malaltia, però que ara, afortunadament, han sobreviscut tot aquest procés. Clar, lamentablement, una de les conseqüències d'això, d'aquest procés, és, com deia la Xus, que la seva edat biològica doncs s'ha adelantat, vull dir, no és l'edat cronològica. I clar, i el problema és que això ho hem de reconèixer, ho hem d'adaptar, hem d'adaptar al sistema ara. I a més, emocionalment, a mi m'agrada fer, perquè és una cosa que sí, veiem cada dia, això és dur, perquè clar, quan una persona se sent jove, però el seu cos no està al 100%, doncs això és molt dur de viure, no? És molt dur de pensar, encara tinc 55 anys, encara tinc 58, 60, però me noto que les meves limitacions i, bueno, caldria, potser sí, no?, el que dèiem, fer una revisió una mica de que... Sí, jo m'imagino que s'ha de fer una revisió a nivell d'infraestructures, però a nivell de tot, les clàusules dels contractes, el que us comentava abans, que és que, clar, jo em vaig quedar bastant parada a l'hora de veure segons quines clàusules. Claro, que la cosa és que s'ha quedat amb 80 anys enrere encara, sí, i no s'han modificat. Al pensar que era una malaltia mortal, doncs... Tenim molt doncs, clara clar, la informació. Es limiten a segons quins contractes... Sí, aquí hi ha, amb aquest tema hi ha dues coses. Una és, primer, que els tractaments són tan efectius que fan que una persona amb la infecció tingui activitat plena, vull dir, pugui desenvolupar. Val? I de fet, sobretot en aquells casos de noves infeccions, és a dir, persones que no es van infectar als 80, que des del moment en què s'han infectat han pogut rebre tractaments efectius i que, per tant, han pogut, diguéssim, controlar la malaltia d'una forma efectiva. I, per tant, aquesta gent té una activitat plena, poden desenvolupar qualsevol funció. Això, és a dir, això és una cosa que, clar, no, amb tota la història que hi ha hagut darrere, sembla que, com tu deies, no? Una malaltia mortal, etc. Doncs no, és que la gent amb el tractament, etc. L'altra qüestió és que la consideració d'aquesta malaltia com una malaltia infecciosa. Val? Clar, que això és el que assusta. Sí, això és el que... És clar, lo que... Però ara et diré una cosa. El VIH no és una malaltia infecciosa. No ho és. La seva classificació com a malaltia infecciosa
és un dels errors més grans que es poden cometre o que es poden cometre en el sistema administratiu. No és una malaltia infecciosa, és una malaltia transmissible. Però amb aquests contractes hi posa malaltia infectocontagiosa. Claro. És que la malaltia... Posen clàusules, no? Clar, que si tens aquesta malaltia, tu ja no pots accedir amb aquesta feina. Clar, ja t'exclou. Però és tan senzill i tan complicat com que el VIH no és una malaltia infectocontagiosa. Sí, és a dir, una malaltia infectocontagiosa és una grip, que tu sense voler-ho, putapam, te la trobes. Pel VIH, has d'anar a buscar-la. Sí, sí. No te la trobes. És a dir, per això es diu transmissible. Vull dir, té que haver-hi un contacte íntim entre... Per tant, el VIH no és una malaltia que sense saber-ho pots contagiar-te, que és la malaltia contagiosa. És una malaltia transmissible. I com a tal malaltia transmissible no hauria d'estar per res. Clar, que són errors que es van fer al seu moment. Exacte. I tot i tenir ara més informació i més avenços, hi ha coses que no estan adaptades i limiten... Però clar, coses tan senzilles com canviar aquesta, canviar aquesta paraula que li limita. Bueno, sé que em vas comentar que els taxistes de Madrid sí que s'han, hi ha hagut una mica un pacte. Però tenir una llicència amb un taxi de taxista a Ciutat de Madrid, doncs hi havia aquesta clàusula que fins al mes passat, fruit d'unes propostes de totes unes entitats a nivell estatal, de propostes de millora, s'ha pogut aprovar i s'ha canviat aquesta clàusula, però fins a aquest any passat, doncs, una persona amb VIH no podia presentar-se o obtenir una llicència de taxi a Madrid. I això passa amb cos de bombers, cossos de seguretat, en altres professions. Que hi continuï? Que continuï en aquesta clàusula, fins i tot en piscines públiques o residències o... Sí, justament. Que és completament... O sigui, és completament... Després, una altra cosa que també... Que la ciència ha demostrat i de forma totalment clara i definitiva. Una persona amb tractament no transmet la malaltia. Si una persona està seguint el tractament i la seva càrrega viral és zero, que això vol dir que no té virus, perquè està tractada i no té virus, aquesta persona no pot transmetre la malaltia a una altra persona encara que tingui un contacte sexual sense protecció, perquè s'ha demostrat. Parelles en què una persona infectada i l'altra no, i que durant un temps la persona infectada estava en tractament, tenia càrrega viral zero, tot i que tenia contacte sexual amb l'altra persona sense protecció, s'ha demostrat que no hi ha transmissió. Per tant, no existeix. Ni les persones amb tractament tenen discapacitat per desenvolupar una activitat laboral de cap mena. Les persones en tractament no poden transmetre la malaltia a ningú i el VIH no és una malaltia infecciosa. Vull dir, tot això fa que qualsevol restricció que actualment existeix, tant legal, administrativa com social, en contra de la inserció laboral d'una persona amb VIH, sigui una monstruosa desigualtat, una monstruosa injustícia, en aquest sentit. Perquè no es justifica de cap manera, més allà de la por i del rebuig que tothom té sobre aquestes coses, sí. No? No, no, i és això, que lo que quede, l'escàndol i el que clama... És el que sóc, justament, és aquest soroll el que aquest, més queda. Aquest soroll és el que més queda. Per això jo volia aquí que incidíssim en el tema, i ara perquè se'ns ha acabat el temps, però jo em penso que hi hem de continuar incidint entre tots, perquè contra més informació donem a la gent, més informats estiguin, més ho acceptaran a les persones amb VIH. No és infecciosa. I recordeu el lema del nostre programa, i és que tots som iguals i cada un de nosaltres som diferents. Us espero la setmana que ve.